Hola, benvinguts a la teva aula. En aquest capítol dedicat a la guitarra elèctrica descobrirem la seva història, les marques i els models més llegendaris i els invents i artistes que han marcat els punts d'inflexió que l'han portat a ser la icona de la cultura americana. Som-hi! La necessitat d'amplificar el so de la guitarra es fa necessària durant la dècada de 1920 amb l'arribada de les big bands, la ràdio comercial i l'auge de la indústria discogràfica. En aquella època, la guitarra pertanyia a la secció rítmica perquè no se la podia escoltar en clubs, bars ni en sales de ball concorregudes i sorolloses. I com els enregistraments es feien directament a discos fonògrafs utilitzant una banya de gravació acústica o un micròfon elèctric per tota la banda, no hi havia manera d'augmentar el so de la guitarra ni a l'estudi ni en directe. Els primers intents d'amplificació van ser amb uns ressonadors en forma de conus dins del cos que recollien directament la vibració del pont, però pel timbre que oferien només va ser acollit per alguns estils de blues, country i bluegrass. I les primeres pastilles electromagnètiques generaven més sorolls i retroaliments que altra cosa. L'any 1931, Rickenbacker va fer comercialitzar aquesta tecnologia i van treure al mercat la primera guitarra elèctrica anomenada A22 Electro Hawaiian. L'empresa havia estat fundada per George Beauchamp i Adolf Rickenbacker a Santa Ana, Califòrnia. Beauchamp va construir una pastilla col·locant un parell d'imants entre aquestes dues peces metàl·liques en forma de ferradura. Sense dependre de la vibració del cos, aquesta pastilla tenia un so molt més net i oferia un volum més alt que els models anteriors. Se la coneixia amb el sobrenom de la paella. La veritat és que el so no s'assemblava gaire a les guitarres acústiques del moment, però en una època on les grans bandes de swing imparaven a totes les sales de ball, la guitarra no va tenir altre remei que la d'adquirir aquest avenç o desaparèixer. En 1933, Rickenbacker treu el model Electro Spanish Archtop i el 1935 l'Electro Spanish Solid Body, tot i que no ho era. L'estructura era una mena d'esquelet de baquelita, el primer plàstic sintètic, que a causa de la seva densitat ressona menys ràpidament que la fusta i eliminava parcialment el problema del feedback, tan comú en aquella època. Les cobertes d'acer inoxidable amagaven les parts buides de la guitarra i el mànec era separable. En els dos models, les pastilles eren les de ferradura. El 1936, Gibson entra en competició i treu al mercat la Gibson ES-150. La E i la S és d'Electro Spanish, apostant pel cos d'Archtop amb un nou model de pastilla, un pas endavant del model de Rickenbacker. Aquest model va tenir molt d'èxit i gaudia del beneplàcit d'importants solistes de jazz com ara Charlie Christian, històricament conegut per introduir el solo de guitarra elèctrica. El 1939 es va unir a la banda de Benny Goodman i va començar a fer-se càrrec de la banda i a fer passatges llargs i complicats fent passar la guitarra d'un instrument de percussió a un de solista a l'alçada dels instruments de vent. Per aquest motiu, Charlie Christian no només va ajudar a popularitzar la guitarra elèctrica entre els músics i el públic, sinó que també va marcar el paper que té avui dia la guitarra. El 1941 apareixen les primeres guitarres de cos sòlid gràcies a Les Paul. Anomenada per ell mateix com el tronc, la construcció era ben simple. Va connectar un mànec de guitarra Gibson a un tronc de pi quadrat i li va afegir dues pastilles fetes per ell mateix. Després va tallar per la meitat el cos d'una guitarra tradicional i els va enganxar a cada costat del tronc per fer-ho semblar més convencional. Però fins al 1947, quan Paul Bixby, un mecànic de Los Angeles, juntament amb el cantant i guitarrista country Merle Travis, van dissenyar la primera guitarra elèctrica de cos sòlid, la qual podem veure que ja s'assembla més al que coneixem avui dia com a guitarra elèctrica. Bixby també va desenvolupar i patentar un model molt conegut de palanca de vibrato. Però en 1950, Leo Fender treu la Fender Broadcaster revolucionant el mercat. Denominada Telecaster a partir del 1952 per un conflicte amb la signatura Gretsch, va ser el primer en produir i vendre de forma massiva la guitarra de cos sòlid, avançant-se així a Rickenbacker i a les idees de Les Paul. Amb un manacollat i un disseny i construcció senzill, va animar a altres fabricants de guitarres a seguir el lideratge de Fender. De la mateixa manera, Fender també va revolucionar el baix elèctric amb el Precision de 1951. Però amb una innovació extra. En aquells moments ja hi havia de baixos elèctrics per tocar drets, però el Precision tenia traç, com una guitarra, la qual cosa facilitava als intèrprets fer notes precises, i d'aquí el seu nom. No només era més barat i més fàcil d'aprendre que un contrabaix, sinó que també era molt més portàtil, i això el va convertir en un element constant en tota banda de rock. El 1952, Gibson va arribar a ser el primer competidor de Fender en el mercat del cos sòlid. La Gibson Les Paul va ser creada en resposta directa a l'èxit del model Broadcaster de Fender. Les Paul va ser un conegut guitarrista que encoratjava les tropes nord-americanes durant la Segona Guerra Mundial. Després es va convertir en una estrella de televisió al costat de Mary Ford.
i això va portar Gibson a contractar-lo a principis de la dècada de 1950. Les Paul va ser consultat pels enginyers de Gibson per a cada part del disseny. Finalment, la seva guitarra va sortir amb l'acabat més conegut, el daurat, pensat per amagar als competidors que tenia una part superior de cos d'auró sobre un cos sòlid de caoba. Després de la seva introducció va passar una varietat de modificacions que van culminar el 1958 en l'estàndard encara lluat avui dia amb el seu acabat Sunbird i les seves pastilles de bobinatge doble perfeccionades. Les humbuckers van ajudar a reduir interferències i sorolls de fons que podien ser un problema durant les sessions de gravació i retallaven algunes freqüències altes, donant un so més càlid. Sigui el que sigui, Seth Dover, l'enginyer de Gibson a qui se li atribueix la invenció de les humbuckers, va crear un so, i aquest so va crear el hard rock i totes les seves cèlebres seqüeles. El 1954, Fender treu al mercat l'Stratocaster, que probablement hagi estat el model més influent de tots. S'identifica fàcilment pel seu disseny de doble tall, el pont de vibrato, patentat per Fender, i amb 3 pastilles, oferint més diversitat de timbres. Les guitarres construïdes abans només en tenien una o dues, amb certa excepció. En mans de Buddy Holly i d'altres, l'Stratocaster es va convertir en una icona americana a l'alçada de la Harley Davidson. Això explica que la majoria de les innovacions que han afectat la guitarra elèctrica han passat als Estats Units i perquè el rock and roll va ser inventat i prosperat allà. La Stratocaster tenia certs avantatges sobre el model de la Gibson Les Paul. Era més barata, pesava menys i, el més important, els amplificadors lliuraven molt millor so, net i cruixent. En aquella època, l'accés i la distorsió eren fenòmens absolutament no desitjats i la Gibson Les Paul, amb les pastilles de doble bobinatge, es considerava un so brut. L'efervescència cultural que va tenir lloc a finals de la dècada de 1950 al Regne Unit, amb una joventut ansiosa per superar els rigors de la postguerra, va obtenir un impuls fonamental gràcies a grups com els Shadows i posteriorment als 60 amb l'arribada de Hendrix i 3 dels millors guitarristes de tots els temps, Ritchie Blackmore, Eric Clapton i Jeff Beck. El 1965, el gegant CBS va adquirir per $13 milions la companyia de Leo Fender, que va continuar com a assessor durant uns anys, fins que, cansat de la pèrdua progressiva de qualitat dels instruments, va deixar la casa que ell mateix havia fundat. Posteriorment, va crear successives companyies com Music Man o G&L, fins que va morir a principis de la dècada de 1990 deixant altres models excel·lents com la Legacy o la SAT, poc coneguts perquè no estan adornats amb la indústria del màrqueting de Fender. Fender i Gibson no van ser les úniques empreses que van fer guitarres elèctriques de cos sòlid, però van ser les pioneres, i els seus instruments són molt buscats, creant així el mercat vintage. Entre els seus principals competidors es podien incloure Rickenbacker i Gretsch, encara que en aquest últim van començar a ser apreciades per les seves qualitats després que els enginyers aprenguessin a controlar els problemes de retroalimentació. El 1964, Rickenbacker va presentar el seu model 360-12, la primera guitarra elèctrica de 12 cordes que va ser popularitzada per George Harrison a la pel·lícula dels Beatles A Hard Day's Night, del mateix any. A més d'aquests 2 gegants, altres marques que en aquells primers anys van intentar emular-lo són Mosrite, Guild, Epiphone o fins i tot Martin. Però, mentre que la guitarra elèctrica s'utilitzava per inventar el rock and roll, què passava amb el gènere d'on tot va començar? En el jazz, la guitarra ja havia perdut el seu paper d'instrument rítmic amb el crepuscle de les grans bandes de la dècada de 1950. I virtuosos com George Benson, McLaughlin i Pat Metheny fan que la guitarra de jazz segueixi molt viva. Pel que fa al blues, la guitarra elèctrica va revitalitzar el gènere, ja que la seva flexibilitat donava als músics noves maneres d'expressar l'emoció bluesera. A principis de la dècada de 1940, un nou estil de blues suburbà nascut a Chicago va ser construït íntegrament a partir del so amplificat. Bluesmen com Muddy Waters i el gran T-Bone Walker, anomenat el pare del blues elèctric, també van prendre la guitarra amplificada i, juntament amb Charlie Christian, van inspirar una nova generació d'artistes, dirigida pel conegut B.B. King. Durant la dècada de 1950, la música basada en el blues, que s'havia allunyat massa de les seves arrels, es coneixia com rhythm and blues. A aquestes alçades podríem dir que si la guitarra elèctrica no hagués existit, avui dia el jazz sonaria pràcticament igual, mentre que el rock and roll simplement no existiria, ni cap de les seves variants. La guitarra elèctrica esdevé un instrument cada cop més flexible i versàtil, i un cop explotats el volum, el to, la palanca i les pastilles, van continuar amb els efectes de so. A principis de la dècada de 1960, la reverberació artificial va crear el so instrumental distintiu de l'estil surf, de grups com els Ventures i, a Gran Bretanya, els Shadows.
Els productors van desenvolupar els efectes de fus, delay, wah-wah, compressió i molts d'altres, donant nous recursos als guitarristes de l'època. La saturació va passar de ser un problema a donar pas a nous gèneres musicals sota l'etiqueta de rock, i encara eren més potents les guitarres amb pastilles cambaques, i d'aquí que la Gibson Les Paul, un model que s'havia deixat de fabricar a principis dels 60 per l'èxit de la sonoritat de les Fenders, tornés a ser un instrument desitjat. Així doncs, les guitarres amb aquest tipus de pastilles van passar de l'ostracisme a ser el pal de paller de noves tendències rockeres amb grups com Cream i que després Beatles i immediatament els Rolling Stones abandonessin el pop dels 60 per obrir camí a sonoritats i a grups com Led Zeppelin i d'aquests cap a gèneres i tendències com el rock dur o el glam. Jimi Hendrix va ser un dels mestres més influents del so manipulat en la dècada de 1960, la influència del qual es manté pràcticament intacta amb els seus espectaculars bendings, l'ús de la palanca vibrato i l'ús i abús del fus, i tocant a prop de l'amplificador provocant la retroalimentació. El llenguatge que va crear estan incorporats a molts guitarristes actuals. Des de la compra per part de la CBS l'any 65 de la fàbrica Fender i la marxa de Ted McCarthy de Gibson, en els anys 70 i 80 la qualitat de fabricació de les guitarres va baixar fins a límits inacceptables. Fender i Gibson van passar la seva producció al Japó i això va provocar per un cantó que els guitarristes busquessin els luthiers locals per fabricar recreacions d'un i d'altre model, i aquest fenomen va fer néixer firmes com Paul Reed Smith, Anderson, Schecter i Suhr, que van contribuir a la fusió dels dos mons que van crear Gibson i Fender, generant nous dissenys, per la qual cosa avui dia hi ha moltes alternatives als models llegendaris com l'Stratocaster i la Telecaster. I per l'altra van fer aparèixer marques japoneses com Maxon, Yamaha i Ibanez, que copiaven els models tradicionals i van fer un pas endavant en el món dels pedals d'efectes, amb l'aparició de noves edicions dels que hi havia, acabant literalment amb la producció dels efectes existents i presents en totes aquelles obres mestres dels anys 60 i 70. En aquest moment, els guitarristes de rock continuaven experimentant i va arribar el heavy metal, amb grups com Deep Purple, Black Sabbath i Van Halen, qui utilitzava la palanca vibrato per descensar les cordes completament per baixar i pujar 2 octaves en fraccions de segon o baixar la 6a corda cap a tons molt greus. Totes aquestes tendències van fer aparèixer a la dècada dels 80 el pont Floyd Rose i personatges com Steve Vai, perfeccionant tot un llenguatge i tècnica iniciada per Halen. Els guitarristes consideraven cada vegada més els seus instruments com a símbols personalitzats de la seva pròpia identitat. Eddie Van Halen la va decorar amb cinta aïllant de colors, mentre que Prince tenia guitarres de totes les formes creades especialment per les seves aparicions. Les marques van aprofitar això i van arribar a acords amb guitarristes famosos per comercialitzar les guitarres dissenyades per ells, creant el mercat d'autor o de signatura. La guitarra elèctrica és un instrument sense el qual és impossible entendre la música moderna per l'ús generalitzat a pràcticament totes les manifestacions de la música popular i pel desenvolupament d'estudis, llibres, articles a la premsa i revistes especialitzades on l'únic objecte és la guitarra elèctrica. Amb el temps, aquestes empreses llegendàries han tornat a sorgir i marques com Rickenbacker o Gill neixen amb nous propietaris, agrupats en empreses holding sota els auspicis de les grans cases. Fender posseeix les marques Gretsch, Gill, Carvel o Jackson, igual que Gibson va fer primer amb Epiphone i després amb Ballet Arts, per exemple. I per completar aquest recorregut d'inventors i músics, parlaré de les dones brillants que han arribat lluny, ja sigui com a solistes o com a líders d'un grup de música. En primer lloc, parlarem de la Memphis Minnie. És una de les primeres guitarristes de la història. Simplement el rumb de la música no seria el mateix sense la presència de Memphis. Va néixer el 1997 i entre 1940 i 1950 la seva fama havia crescut per tots els Estats Units, com una gran intèrpret i propietària de l'escenari. És, sens dubte, una de les artistes de blues més influents. En segon lloc ve Sister Rosetta. Va ser una gran influència per Jerry Lee Lewis, Chuck Berry i Elvis Presley. Nascuda al 1915, el seu moment de major esplendor musical va ser a la dècada dels 30. Una poderosa combinació entre la seva veu i l'indubtable talent amb la guitarra posen de manifest la importància de la seva influència per al rock and roll. A qui us agradi el gospel, el blues i el folk ha de sentir Sister Rosetta. En tercer lloc, parlarem de Joan Jett. És una de les guitarristes més populars. Cantant i compositora, és líder de la banda Black Hearts i gràcies a l'èxit de I Love Rock and Roll, Joan Jett va adquirir fama internacional i va esdevenir una de les grans referències femenines en la història del rock. En quarta posició anomenaré a Jennifer Batten. Als 30 anys va ser seleccionada entre 100 persones per formar part de la gira Bad World Tour al costat de Michael Jackson.
Encara que des dels 8 anys tocava la guitarra, va ser a partir d'aquest moment que va saltar a la fama i és de les guitarristes més reconegudes i talentoses de tots els temps. En cinquè lloc, parlarem d'Orianthi. És una de les guitarristes més reconegudes en l'actualitat. Se la considera una virtuosa de la guitarra i als 34 anys va fer història col·laborant amb Alice Cooper i Michael Jackson en participar a la seva gira This Is It. Escoltar un solo d'ella és suficient per entendre la seva fama. I en sisè lloc parlarem d'Annie Erin Clark. És una guitarrista difícil d'encasellar. Se li considera ja una de les millors guitarristes contemporànies amb un estil innovador. Ha guanyat 3 vegades el Premi Grammy a millor cançó de rock i el millor àlbum de música alternativa. Com hem pogut veure, la guitarra elèctrica va passar de voler ser escoltada enmig de tants instruments a acabar conquerint la música popular i de pas revolucionar la societat. Ara tenim desenes de noves marques de molt bona qualitat i es toca tot el món sent l'ambaixadora de la cultura americana. Doncs espero que hàgiu gaudit d'aquest viatge pel temps per conèixer la seva apassionant història. En el proper capítol farem les primeres passes per tocar la guitarra. No te'l perdis.